Ara fa just un any, el govern municipal va suspendre totes les llicències d'activitat i d'obres per la implantació de nous centres de culte. Volia prendre's un temps per planificar un mapa d'equipaments religiosos amb dues premisses bàsiques: que estiguin en la trama urbana allunyada dels polígons i que es reparteixin per la ciutat sense concentrar-se en unes poques zones. El 26 de juny acaba aquesta moratòria i l'Ajuntament ja té enllestida la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, un document que durarà el ple de dijous. Per la implantació de nous centres de culte, la proposta estableix diversos criteris en funció de l'aforament, com l'ample de via i de vorera, la disponibilitat d'aparcament, la proximitat al transport públic o la necessitat o no d'un estudi de mobilitat. També la distància mínima amb altres centres de culte i on es pot instal·lar, des d'una planta baixa d'un bloc d'habitatges per centres de menys de 50 persones fins a un edifici aïllat per un aforament major de 1.500. Nosaltres tenim una ciutat molt compacta, amb carrers bàsicament estrets, doncs tenim servei públic de transport que cobreix tota la ciutat. Per tant, entenem que com més repartits i d'una mida més idònia, més petit o mitjana, no cal que sigui de 50, evidentment, entenem doncs, fins a 500 persones d'aforament, és una mida que es pot absorbir perfectament, la trama urbana la pot absorbir perfectament. Com més gran és el centre, doncs més problemes de mobilitat genera. Avui hi ha 57 centres de culte distribuïts en tota la ciutat. Dominen el mapa els catòlics amb 27 centres i els evangèlics amb 21. Els nou restants són d'altres confessions. L'Ajuntament té ara sobre la taula 10 sol·licituds que hauran de presentar projecte respectant el POM i les modificacions. Són 6 evangèlics, un dels mormons, un de l'islam, un dels testimonis de Jehovà i el trasllat de l'Església Samària. A partir de dilluns que ve, 2 de juny, els pensionistes que reben pocs ingressos també es podran beneficiar de l'anomenada tarifa social de l'aigua. El ple d'aquest dijous preveu ampliar els beneficiaris d'aquesta bonificació, fins ara només aplicable als aturats. Podran sol·licitar aquesta tarifa reduïda els pensionistes que no superin els límits de renda de suficiència de Catalunya. Són de 7.967 euros en cas d'un sol resident a l'habitatge, 8.366 si n'hi ha dos, o 9.183 si hi viuen 3 o més persones. Amb la tarifa social es bonifica el 90% de la quota del servei i l'abonat només paga el consum de l'aigua. Del global de la factura, l'usuari acaba pagant la meitat. Anar articulant eines i mecanismes que garanteixin doncs, que persones, per la seva situació d'insuficiència d'ingressos, no es quedin sense tenir dret a l'aigua i accés a un bé tan bàsic com és l'aigua. No? I aquest doncs, bueno, és una mesura més. La tarifa social de l'aigua es va començar a aplicar el febrer de l'any passat. En el primer any s'han rebut 785 sol·licituds, de les quals 505 han estat atorgades i 280 denegades. De factures amb la tarifa social aplicada se n'han girat 765. Amb aquest preu reduït, l'empresa concessionària del servei Aigües de Terrassa ha deixat d'ingressar 7.500 euros, prop d'un 20% del límit que s'havien fixat. Amb l'ampliació dels beneficiaris, l'Ajuntament i la Mina han establert un nou màxim global de 100.000 euros. Les sol·licituds per la tarifa social de l'aigua es poden demanar al Servei de Medi Ambient del carrer Pantà, a les oficines d'atenció ciutadana i a la seu electrònica. El ple del mes de maig debatrà 5 propostes de resolució. Les han presentades aquest dilluns els diferents portaveus reunits en junta. El PP demanarà a l'Ajuntament elaborar un protocol d'actuació per intervenir i evitar les ocupacions d'habitatges de forma il·legal. També li reclama impulsar i reforçar les inspeccions per detectar situacions de sobreocupació. Convergència i Unió presentarà 3 mocions. D'una banda, reclama mesures per pacificar el trànsit als carrers Sant Antoni i Masadei. Proposa fer un estudi d'avaluació d'impacte ambiental pel que fa al soroll i la qualitat de l'aire i buscar una solució específica. Una altra proposta de la coalició vol que l'Ajuntament declari i pagui els tributs que tinguin com a destinació la Hisenda Espanyola mitjançant l'Agència Tributària Catalana. La tercera moció reclama el compromís formal del consistori de donar resposta a les instàncies enregistrades pels ciutadans en un termini no superior a 15 dies, així com concretar els termes i mecanismes per articular el procediment. Per la seva banda, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa vol el compromís i el suport actiu de l'Ajuntament amb la banca ètica. Proposa que sigui el Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació qui valori, junt amb els serveis econòmics, l'entitat més idònia per operar. Pel que fa a les propostes d'acord de Junta de Portaveus, n'hi haurà 5. Iniciativa i PSC proposen avançar l'edat de jubilació dels membres del cos de la policia local.
Dues de Convergència i Unió fan referència a l'adhesió de l'Ajuntament a la declaració dels 35 anys d'Ajuntaments Democràtics al servei de la ciutadania, així com donar suport a la declaració del Parlament a motiu del Dia Internacional contra l'Homofòbia. Iniciativa en presenta una altra de rebuig a l'acord comercial de l'Associació Transatlàntica per al Comerç i la Inversió entre la Unió Europea i els Estats Units. I el PSC vol l'adhesió de l'Ajuntament a la commemoració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. En l'apartat de participació ciutadana del ple hi ha prevista la intervenció de representants de l'AMPA de l'Escola França per defensar l'educació pública i la insubmissió a la nova LOMSE. La Junta de Govern de l'Ajuntament ha aprovat aquest divendres l'avanç del Pla Especial d'Ordenació de l'Anella Verda de Terrassa. En aquest document s'estableixen els principals eixos d'actuació i les mesures a dur a terme per ordenar i gestionar el conjunt de terrenys agroforestals que envolten el nucli urbà. Tot això es detallarà en el text complet del pla que s'acabarà de redactar en els propers mesos. El document inclou, a més, una proposta integral d'ordenació i gestió que posteriorment es desenvoluparà amb tres instruments: el Pla Especial de l'Anella Verda, la modificació puntual del POUM i el Pla de Gestió de l'Anella. Amb aquesta aprovació s'obre un termini d'informació pública durant el qual es podran presentar suggeriments al document. Els interessats disposaran d'un mes per fer-ho. Tota la informació es podrà consultar a partir d'aquesta setmana al blog de l'Anella Verda i al web del Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Terrassa. D'altra banda, l'Ajuntament farà arribar l'avanç del pla al Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, des d'on es determinarà si cal que el document passi el tràmit d'avaluació ambiental, tot i que es preveu que no serà necessari. Això és degut a que l'objectiu del document és reduir l'impacte ambiental en la zona d'afectació. A finals d'aquesta setmana serà quan es procedeixi a l'elaboració de la documentació per a l'aprovació inicial del pla. El mes de juny començarà a Terrassa amb la celebració de la Setmana del Medi Ambient, que aquest any arriba a la 23a edició. Del dia 1 al 12, una trentena d'activitats aproparan els ciutadans a la natura i al respecte al planeta, alhora que convidaran a la reflexió sobre les problemàtiques mediambientals i a la recerca de solucions. En aquesta edició, l'eix central seran els residus i el reciclatge. Properament es posarà en marxa el sistema de recollida lateral, que farem una campanya per tota la ciutat de sensibilització i educació ambiental per incrementar qualitativament i quantitativament la recollida selectiva a la ciutat i que també cap a final d'any tenim previst iniciar la revisió del Pla Local de Prevenció i Gestió de Residus un cop estigui aprovat el programa general a nivell de Catalunya. Per tant, ens semblava que aquesta setmana aquest tema havia de tenir una presència significativa. Del conjunt d'activitats adreçades a tots els públics destaquen les previstes el dia 5 de juny, Dia Mundial del Medi Ambient. L'acte central serà una conferència col·loqui sobre l'economia ecològica. També hi haurà teatre, titelles, jocs, itineraris de natura, visites i exposicions. L'Ajuntament de Terrassa manté el pressupost d'anteriors edicions, al voltant d'11.000 euros, gràcies a la implicació de les entitats participants. David Almazán Abril, més conegut futbolísticament com a David Pirri, és el nou entrenador del Terrassa Futbol Club. Tot i que el club no ho ha fet oficial, al llarg dels propers dies es farà la seva presentació. És la primera decisió del nou secretari tècnic, el primer capità de l'equip, Sergio Montero, que la temporada vinent compaginarà aquest càrrec amb la de jugador. Montero serà presentat aquest dimarts a la tarda. Així doncs, el nou projecte del Terrassa girarà entorn una figura a qui li agrada treballar molt amb el futbol base. David Pirri, de 40 anys, estava exercint aquesta temporada com a entrenador de la Unió Esportiva Castellà, equip de la segona catalana, tot i que també feia funcions dins del futbol base del Club Vallèsà. Aquest era el seu desig, fa tot just uns mesos, quan es va fer càrrec del castellà en una entrevista al programa Dorsal 10 de Canal Terrassa Vallès. Y yo personalmente mi meta es seguir sumando, seguir creciendo, seguir aprendiendo y sobre todo recuperar hábitos que había perdido anteriores, el planificar entrenamientos,
trabajar tu metodología que crees tú en un estilo y una forma de juego y de entrenar y bueno, en todo eso, ¿no? Y ponerla en práctica para el día de mañana, quién sabe, ¿no? Dónde la podré llevar a cabo. Abans d'arribar al Castellà, David Pirri va ser el director del futbol base del Sabadell. També va ser l'entrenador de la primera plantilla arlequinada a la temporada 2009-2010, quan es va fer càrrec de l'equip a la segona divisió B per la destitució de Ramon Moya. Com a jugador, però, té una dilatada trajectòria. Va arribar en edat juvenil al Futbol Club Barcelona per jugar després al Barça C i B. Posteriorment va donar el salt al Mérida, a la primera divisió. Les Palmes, Numància, Sporting, Saragossa, amb qui va guanyar una Copa del Rei i una Supercopa d'Espanya, Albacete i Sabadell, han estat els seus altres equips. Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte el seu 35è aniversari. Amb motiu d'aquest dia tan especial, la colla castellera ha aixecat un pilar de 4 caminat des de la Creu Gran fins a la Seu d'Ègara, que ha travessat l'històric pont de Sant Pere. D'aquesta manera, la colla Malva ha recorregut 350 metres amb un pilar que s'ha mantingut força segur en tot moment i que ha estat molt treballat pel que fa a les mesures de seguretat. El president de l'entitat, Cesc Poc, destaca la importància de l'aparició de l'entitat l'any 1979. Va donar un contingut nou als castells, que és molt lúdic, molt d'oci, i una cosa fonamental, que és que fins llavors mai havien pujat les noies. I els Minyons, això va ser la normalitat, i això va fer que com a espai social doncs fos molt més obert, i les noies tècnicament també han ajudat a que els castells siguin més alts, perquè estan igual de fortes que qualsevol noi i pesen menys. Tot seguit ha tingut lloc l'actuació castellera a la plaça Rector Homs, on els Minyons han estat acompanyats pels nens del Vendrell i la colla joves dels Xiquets de Valls. La colla Malva ha descarregat un 5 de 8 molt plàcid a la primera ronda. A la segona ha arribat al plat fort i és que els Minyons han descarregat per primer cop aquest any el 3 de 9 en folre. La colla terrassenca ha acabat l'actuació plantant un 7 de 8 i un pilar de 7 en folre. Els Minyons estem molt forts perquè al final sí que s'acaba valorant amb el resultat casteller, però també socialment estem anant molta gent als assajos, en les actuacions, els assajos estan plens, la gent està molt, molt animada, estem movent entre 250 i 300 a les actuacions. El nostre plantejament és que l'èxit social també et garanteix l'èxit casteller. Les dues coses van acompanyades, has de ser molt bo tècnicament, però també necessites molta força que la social. I això, doncs, bueno, quan no ets de la zona tradicional, quan ets del Vallès, quan ets de Terrassa, doncs, vol dir pencar molt i així ho estem fent. Per la seva banda, els nens del Vendrell han descarregat un 2 de 7, un 3 de 8 i un 4 de 8. I la colla de joves dels Xiquets de Valls han aixecat un 4 de 8, un 3 de 8 i un 5 de 7. Els Minyons ja han anunciat que el diumenge 13 de juliol, just el dia abans de fer els 35 anys exactes de l'entitat, faran una actuació castellera a dalt de la Mola.